Històries amb la meva mama. En Raimon ja és gran. Aquest matí en Raimon ho ha anunciat. «Mama, ja sóc gran i a viure sol me n'he d'anar». «N'estàs segur? Et faltaran petons si no hi sóc». Però l'osset està ben decidit. Una darrera moixaina i comença el seu camí. En Raimon s'entreté tot el dia al bosc. Veu la seva mare preocupada. Rere una roca amagada. «Ja te'n pots tornar», insisteix. «Soc prou gran per marxar». En Raimon ha de trobar refugi per passar la nit. On dormirà? Al ras, al bosc, no s'hi pot quedar. En una gruta l'osset s'ha de ficar. Tot sol al fons de la cova s'està, amb fred i por no pot descansar. Ai, si la mare hi fos, escalfaria i tranquil·litzaria el seu petitó. L'endemà en Raimon s'afanya a tornar. Amb la mare es vol retrobar. «És veritat que m'agraden molt les teves moixaines», li diu llançant-se als seus braços.